aquesta és una magnífica iniciativa, que més que jo sàpiga només fa ACM, de formació als càrrecs electes locals, que evidentment un cop entren en el govern, i més si és per primer cop, tenen una tasca molt difícil i molt complicada per entendre les claus, no només de les polítiques i els serveis públics, que això potser ho coneixen, però sí de l'organització interna del municipi. És totalment important, sobretot doncs, per aquells càrrecs electes, doncs, com és el meu cas, no? Doncs que som nous i a més tenim una responsabilitat de govern doncs, aquests 4 anys, i tota formació que es faci ara també a l'inici i continuada que es vagi fent durant aquest mandat, doncs ens serà super, super útil. Les bones pràctiques que a mi em van ensenyar altres formadors, altres càrrecs electes o patrones del carrer que et venen a ajudar-te, pots servir perquè altres alcaldesses, alcaldes, regidores i regidors puguin tenir un camí a si volen seguir. Per què? Perquè els municipis, siguis gran o sigui petit, la problemàtica són bastant similar. Per què? Perquè els veïns tenen la primera porta, és l'Ajuntament, amb la qual moltes vegades són els que primer els hem d'ajudar. Esperes resoldre dubtes i sobretot trobar quin telèfon aixecar quan, no?, quan tens el problema, perquè sovint estàs apagant focs de coses inesperades, tu vens amb un projecte, amb unes idees, i el dia a dia et supera moltes vegades. I a vegades és, ostres, i això que faig, com ho resolc? I a vegades necessites aquest punt, aquest recolzament de poder dir, doncs, ostres, sé que puc trucar aquí, sé que puc trucar allà. En el meu cas específic els alertaré, diguem, dels canvis que hi ha a l'entorn, perquè ja dic que els càrrecs electes que han entrat en aquest actual mandat es trobaran en una situació molt més complicada que els anteriors mandats, perquè la gestió pública està canviant molt, no aquí a Catalunya, sinó a tot el món. Diguem que l'entorn turbulent, l'entorn de la Covid, que venen, diguem, sempre sobresalts, problemes inèdits que no t'has pogut enfrontar mai i que els mateixos funcionaris no et poden ajudar perquè mai s'han trobat amb aquest problema, ara succeirà.